Hey, hola, tothom. Mickey Mouse. Sóc jo. Hey, you wanna come inside my clubhouse? Mona. Digues. Vols anar a casa meva? Let's go! Està bé. Somi. I almost forgot. To make this house appear, we get to fer aparèixer la casa club. Hem de dir les paraules màgiques. Mesca, mosca, Mickey, mosca, digues ho amb mi. Mesca, mosca, Mickey, mosca, Mickey, mosca, sóc jo. Mickey, mosca, és el club, Mickey, mosca, vida de fins. És divertit, de fins és la convocatòria de Mickey, mosca, club, mosca. Come inside, it's Mickey Mouse. Aqui, Mickey, aqui mateix. És el club Mickey Mouse, vida de fins. És divertit, per fins Mickey Mouse. Estem Mickey Mouse, club Mouse, xaja.